L'empresa d'inserció Ecosol té els seus orígens a Càritas a l'any 1995, que és la reconversió d'un programa laboral en un espai de treball protegit. Comienzan sin saber nada de bicicletas y se hace una preentrada donde se hace una prueba y dependiendo de la prueba cómo le vaya, se determina qué punto de cadena lo podemos colocar. Se enseña más que todo lo que es el premontaje y ya hacemos un poco más de partes técnicas como son los cambios, los frenos y vamos a un ritmo siempre de un promedio de 20 bicicletas a la hora. Treballem en conveni amb l'empresa TNT Cicles, perquè muntem unes 75.000 bicicletes l'any i llavors tenim un servei de lloguer als hotels de l'àrea urbana de Girona i també un servei de venda i manteniment per particulars. Oferim un programa de formació personalitzat adaptat a la millora professional en termes de carrera professional per cadascuna de les persones participants. Tenim un treball en xarxa creant sinergies amb tots els centres de formació i empreses del territori, és a dir, nosaltres sempre diem que fem sinergies des dels serveis socials de base, que seria el servei inicial de la persona, fins al teixit empresarial, passant per als recursos formatius del territori. Nosaltres estem treballant ara actualment amb gent en risc d'exclusió, dedicats a la neteja d'espais diversos, com poden ser oficines, despatxos. El que estipulem és un pla de treball per cada treballador. En aquest pla de treball hi ha unes hores de formació obligatòries cada setmana. Elles tenen, dins d'aquestes hores de formació, se'ls ensenyen totes les tasques que es poden fer en qualsevol servei de neteja, des de netejar un lavabo, un moble, un vidre. S'intenta que quedin cobertes totes les tasques que han d'aprendre per poder treballar de manera autònoma. De tota manera, tenim el reforç de les encarregades supervisores que van en els serveis i si tenen algun detall, alguna pauta que no fan bé, doncs se'ls hi explica una altra vegada in situ i se'ls hi repeteix tantes vegades com cal. El que esperem dels treballadors és que puguin aconseguir un contracte en una empresa ordinària. Sabem la dificultat que això comporta i per això, per nosaltres, la formació és molt important. El nostre punt de partida és la persona que té ganes de treballar i aprofitem aquesta motivació per al treball per desenvolupar tot el procés formatiu, amb tots els drets i deures que suposa ser treballador. A partir d'aquí anem treballant per la inclusió social, per als drets i deures de ciutadania. És una mena de supermercat on la gent ve a comprar els aliments i en comptes de comprar amb diners, compra amb punts. A part de fer que la gent valori els productes que es compra, que no és una mena de dir jo t'ho dono, i l'altre que oferim també unes formacions en els propis usuaris, sobretot en el tema dels aliments o en temes d'estalvi, on s'intenta sobretot és dignificar el servei de la gent a l'hora de rebre l'ajuda dels aliments. El centre de distribució d'aliments no és només aquí a Salt, sinó que actualment n'hi ha 8, que són a Girona, aquí a Salt, Palamós, a Lloret de Mar, a Figueres, a Olot, Palafrugell i Banyoles, que són els dos últims que hem obert. I actualment estem atenent més de 6.000 famílies o més de 20.000 persones. La formació que s'ha fet en els treballadors d'aquí del CDA ha estat una formació, sobretot d'atenció al client, ja que estan treballant en un supermercat i tècniques de venda. I després es va fer una segona part, sobretot en tema d'eines informàtiques i tècniques de venda de segon nivell, doncs saber fer cartes comercials o cartes de presentació. La botiga Èxit són 3 fundacions que s'han unit, que són Fundació Ramon Noguera, Fundació Andritza i l'empresa d'inserció sociolaboral de Càritas Diocesana, que és Ecosol. El grup Èxit ha constituït aquesta botiga per poder donar sortida en aquests xecs regals, que és un producte molt innovador. El canvi del xec regal seria per cadascun dels serveis i dels productes que té el grup Èxit.
A l'empresa d'inserció tenim també una característica molt important, que és l'heterogeneïtat. Des de joves que acaben de complir els 18 anys i tenen la primera feina amb nosaltres, també a nivell d'orígens. Tenim tant persones que són del país com persones immigrants, i també tenim tant persones que venen des dels serveis socials bàsics com des dels serveis socials especialitzats. Ecosol, l'empresa d'inserció, reinverteix el 100% del seu benefici en la millora dels seus actius i en la posta en funcionament de noves línies d'activitat. L'any 2012 ha tingut 66 persones treballadores d'inserció. D'aquestes, 23 persones han acabat itinerari i 11 persones han trobat feina a l'empresa ordinària. També hem aconseguit participar en 35 processos de selecció d'ofertes de treball.